Editorial Boileau porta més de 100 anys editant llibres de música. Els seus començaments es remunten al 1906, l'any en què el seu fundador, Alessio Boileau Bernasconi, obre un taller de gravat i estampació al carrer Provença. El 1913 forma l'Editorial Boileau i més endavant, el 1939, s'obre la botiga. El negoci ha passat al llarg del temps de pares a fills. Jo sóc la tercera generació, vol dir que era el meu avi, va passar a les seves filles, després ha sigut nosaltres, que som dos germans, i avui en dia ja la quarta generació està treballant aquí a l'editorial. L'espai conserva el disseny de l'època, el Gatpac, que prioritzava l'austeritat de les formes al contrari del modernisme. La música, en canvi, ha anat canviant, passant pels himnes de cada època històrica fins a les obres d'ensenyament i concerts. Les partitures s'imprimien fent servir la tècnica de litografia. El sistema litogràfic va anar evolucionant fins que l'any 1993 es passa únicament a l'informàtic. L'editorial Boileau també realitza la tasca de promoció i difusió dels compositors catalans a nivell internacional. Una de les publicacions doncs, que han tingut més bona acollida ha sigut de la integral per piano que hem publicat de les obres d'Enrique Granados, dirigit i revisat per Alicia de la Rocha, després tota la integral de les obres inèdites de Frederic Mompou, totes les obres de Pau Casals, de Joaquim Malats, la veritat és que tot aquest tipus d'obres al mercat internacional, especialment a Àsia, Estats Units, doncs interessa moltíssim. La música d'autors catalans ja fa 100 anys que ha trobat el seu lloc a l'editorial Boileau, on es publica i difon arreu del món.